avui us porto el problema de lògica d'Einstein. Un problema que diuen que només el 2% de la població pot resoldre. Però tranquils, que és mentida. És un problema fàcil, el que sí que és una miqueta laboriós. Requereix dedicar una miqueta de temps i paciència, però a part d'això és fàcil de fer. És un problema de lògica molt divertit. Diu així: en un carrer hi ha 5 cases. Són 5 cases de diferents colors. A cada casa hi viu una persona d'una nacionalitat diferent. A més, aquestes persones tenen mascotes diferents, beuen begudes diferents i tenen marques de mòbils diferents. A partir de les següents premisses, heu de saber qui és l'amo del peix. Molt bé, ara us torno a posar les pistes. Què heu de fer? Doncs anar llegint aquestes pistes i anar desenredant aquesta situació. És molt senzill. Heu d'anar pas per pas. Un consell que us dono, sobretot, és fer una taula semblant a aquesta, on hi hagi el color, la nacionalitat, la beguda, el mòbil, la mascota. A part, jo he posat aquí primera, segona, tercera, quarta i cinquena, perquè és important la distribució. Hem d'imaginar que estem mirant el carrer de cares, llavors la distribució de les cases també és important, ja ho veureu, les pistes. I una altra pista que us dono és, sobretot, tingueu paciència, perquè hi ha un moment, al principi es comença fàcil, però hi ha un moment que et quedes una mica encallat i sembla que no es pugui continuar, però amb esforç i tranquil·litat ho tirareu endavant, segur que sí. I res, d'aquí una estona vinc amb la solució detallada. Fins ara. I agafa't-hi fort, que ja tens més de 20 anys, que diuen que és quan notes que t'estàs fent gran. Problemes s'acumulen igual que el que vius. M'agrada quan em mires i després em dius que no centraré el cap mai més. Benvinguts als dies en els que somies. Molt bé, espero que hagueu resolt el problema. Si no l'heu resolt i us heu quedat encallats, no passa res. Ara us donaré la solució pas per pas i si voleu parar el vídeo i tornar enrere i intentar-lo acabar, perfecte. Mireu, aniré una miqueta ràpid perquè si no estarà molt pesat, val? Començo. Vaig llegint el punt i vaig escrivint. Diu, el punt 4 diu: el noruec viu a la primera casa. Primera casa, nacionalitat, noruec. Sí? El punt 10 diu: l'home que viu a la casa del mig beu llet. Llavors, al mig, que és la tercera, tenim la beguda, llet. El punt 15 ens diu: el noruec viu al costat de la casa blava. Doncs si aquest és el noruec, la casa del costat ha de ser aquesta, és la blava. El punt 6 i 7 ens diran la següent pista. Diu el punt 6: la casa verda està immediatament a l'esquerra de la casa blanca. Està al costat de la blanca. Llavors, aquesta no pot ser la verda, perquè està al costat de la blava. Podria ser aquesta, i aquesta serà la blanca, o aquesta i aquesta serà la blanca. Però el punt 7 ens diu que a la casa verda l'amo beu cafè. Llavors, si l'amo beu cafè, aquesta no pot ser, perquè ja beu llet. Doncs llavors aquesta serà la verda, la seva dreta serà la blanca, i beu cafè. Molt bé, el punt 1 ens diu: el britànic viu a la casa vermella. Doncs, com que ens queden 2 colors, i aquesta ja té un noruec, aquesta serà la vermella, i aquí hi haurà el britànic. Molt bé. El punt número 9 ens diu: l'amo de la casa groga té un iPhone. Doncs la casa groga només ens queda aquesta, la primera, i ficarem de mòbil un iPhone. I ara el punt 12 ens diu: l'home que té un cavall viu al costat del que té un iPhone. Llavors, el que té un iPhone és aquest, el del costat té un cavall. I ara arriba un punt que és on molta gent es queda encallada, jo m'incloc,
perquè sembla que no tingui solució, però sí que en té. El secret és mirar la beguda. Val? Els punts 3 i 13 són claus. El punt 3 ens diu el danès pren te. Val? Llavors, el danès no pot viure a la primera casa, no? Perquè ja és un noruec. Podria viure a la segona o a la cinquena. Val? El punt 13 ens diu el propietari que té un LG beu cervesa. Podria ser també el de la segona o el de la cinquena. Val? Però en cap cas podria ser el de la primera. Llavors, què ens diu això? Que el de la primera, si no pot ser cervesa ni pot ser te, és aigua. Val? Aquest era el punt difícil. I ara ja tot continua fàcil una altra vegada. El 14 ens diu el veí que té un Samsung viu al costat del que beu aigua. Doncs aquest aquí té un Samsung, perquè viu al costat del que beu aigua. El 13 ens diu el propietari que té un LG beu cervesa. El que té un LG beu cervesa. Aquest no pot ser, ha de ser aquest. El punt 3 ens diu el danès pren te. De beguda només ens queda una, que és aquesta d'aquí. Llavors aquest és el danès. El punt número 5 ens diu l'alemany té un Nokia. De nacionalitat ens queden aquestes dues, però aquesta ja té un mòbil, per tant l'alemany serà aquest d'aquí. Té un Nokia. Què més? Al punt 2 ens diu el suec té un gos com a mascota. Només ens queda aquesta nacionalitat, que és el suec, i té un gos. I ara ja comença ja això a anar disparadíssim, El 8 diu el propietari que té un Huawei cria ocells. Només ens queda un mòbil, aquest aquí, i ocells. I ja, per acabar, el veí que té un Samsung viu al costat que té un gat. Doncs aquí hi ha el gat. I per tant, el senyor alemany és el que té el dichoso peix. Té el peix. Ui, estic cansat de tot, Molt bé, doncs espero que l'hagueu solucionat, que ho hagueu gaudit. Jo m'ho he passat molt bé amb aquest. I res, fins la pròxima. Adeu, una abraçada. De les nostres vides